L'atur a Terrassa es manté pràcticament sense canvis. El mes d'octubre es va tancar amb 41 persones desocupades més en relació a l'anterior mes de setembre. A la comarca l'atur també puja amb 102 persones i en el cas concret de Sant Cugat del Vallès ho fa amb 20 aturats més. La direcció de l'Hospital General de Catalunya assegura que el centre no està en venda. Comissions Obreres ha exposat el malestar que hi ha entre els treballadors de l'hospital després de les declaracions contradictòries del conseller Comín i Quirón Salut i a només dos mesos del trasllat d'una part de l'activitat d'hemodinàmica i radioteràpia al Consorci Sanitari de Terrassa i a Mútua de Terrassa. Un total de 25 restaurants participen a la campanya de cuina de tardor. Terrassa reviurà les jornades gastronòmiques tardor de caça i bolets, pensades per a tot tipus de paladars i també de butxaques. En el mateix acte s'hi ha presentat la 11a edició de la Fira del Bolet, que tindrà lloc aquest dissabte. Què tal? Bona tarda. L'atur a Terrassa es manté pràcticament sense canvis. El mes d'octubre es va tancar amb 41 persones desocupades més en relació a l'anterior mes de setembre. La dada contrasta també amb l'augment del nombre de desocupats a Catalunya, que es va incrementar amb més de 7.000 aturats. Després de la baixada de setembre, l'atur puja a l'octubre, encara que tímidament, i torna a superar les 17.000 persones a Terrassa. Concretament, són 17.040, 41 més que el mes anterior, que representen un increment del 0,2% en la bossa de desocupats. La taxa d'atur local és el 16,2%. En tot l'any, el nombre de persones sense feina a la ciutat ha baixat en 2.327, un 12%. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur també puja un 0,2%, en concret en 102 persones. Avui hi ha a la comarca 59.989 persones que no tenen feina, amb una taxa del 14,11%. En els darrers 12 mesos, l'atur comarcal ha baixat en 8.477 persones, un 12,4%. L'increment més elevat de l'atur, en nombres absoluts, s'ha registrat a Rubí amb 73 aturats més. També puja a Santa Perpètua amb 28 persones més, Sant Cugat amb 20 i Sant Manat i Badia amb 19 cadascuna. En canvi, baixa a Barberà amb 37 persones, a Castellbisbal amb 26 i a Cerdanyola i Montcada amb 18. A Sabadell l'atur es manté gairebé intacte amb una baixada de només 6 persones. I encara en qüestions d'àmbit laboral, dir-vos que la direcció de l'Hospital General de Catalunya ha assegurat a través d'un comunicat que el centre no està en venda. Aquest dimecres, més de 200 empleats de l'Hospital General de Catalunya han demanat al conseller de Salut una proposta en ferm que els permeti sortir del carreró sense sortida, que, segons diuen, pateixen davant la sortida del sistema sanitari públic. Més de 200 empleats de l'Hospital General de Catalunya exigeixen al conseller de Salut, Antoni Comín, una proposta en ferm que els permeti sortir de l'Atzucac. Els treballadors que s'han concentrat aquest dimecres davant el centre sanitari demanen al conseller que els deixi treballar en pau i reiteren que no hi ha cap oferta sobre la taula i que l'hospital no està en venda. A dos mesos de l'anunciada expulsió del sistema públic, els empleats vestits amb bata blanca reclamen conservar els llocs de feina i denuncien que estan entre l'espasa i la paret. Tenim molt preocupades a les mútues, els malalts que ara tenim, que venen, no saben si tindran continuïtat i també estan nerviosos i estem aguantant una pressió per una part de la conselleria i per una part de l'assistencial, perquè els malalts volen saber si tindran continuïtat o no. I aquesta és la nostra reivindicació, que sisplau ens digui què vol fer amb nosaltres. Els manifestants han titllat el conseller de mentider i de generar titulars sensacionalistes. La d'aquest dimecres ha estat la quarta mobilització que fan els professionals de l'hospital des de l'anunci del govern perquè el centre abandoni la xarxa sanitària pública. El gabinet de crisi ja ha anunciat que això no ha fet més que començar i que continuaran les mobilitzacions. Canviant de tema, s'ha obert la convocatòria per als Premis de Joves Emprenedors Youth. D'entre totes les candidatures, se n'escolliran 20, als quals els facilitarà un espai físic a l'Escola de Negocis La Uncet, on es podran relacionar amb altres empresaris, rebre formació d'experts i assessorament. Fins al 2 de desembre hi ha temps per presentar-se al programa per a joves emprenedors IUS, que arriba a la 8a edició i que pretén impulsar el talent i la generació d'idees innovadores.
Els interessats, que han de tenir entre 18 i 31 anys, es poden inscriure a la pàgina web www.ius.org omplint el formulari disponible. D'entre totes les candidatures, se n'escolliran 20 que s'incorporaran al programa i se'ls facilitarà un espai físic a l'Escola de Negocis a UNCET, on es podran relacionar amb altres empresaris, rebre formació d'experts i assessorament. Un cop finalitzat aquest procés, el millor emprenedor guanyarà un viatge a Silicon Valley, la meca mundial de la innovació. Allà podrà contactar amb altres emprenedors, assessorar-se en internacionalització i contactar amb inversors. Al tornar, competirà amb els millors projectes a nivell estatal per una dotació econòmica d'entre 10.000 i 30.000 euros que li permeti desenvolupar la seva idea empresarial. Han començat els treballs per crear una franja de protecció contra els incendis forestals a la zona de les Fonts. L'actuació la du a terme l'Ajuntament de Terrassa i pretén executar una franja perimetral de baixa combustibilitat en un indret d'unes 10 hectàrees. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat aquesta setmana els treballs per crear una franja de protecció contra els incendis a les Fonts. Aquesta intervenció, desenvolupada pel consistori, forma part de les mesures de protecció de les urbanitzacions i de prevenció d'incendis. Els darrers mesos s'han treballat franges de característiques similars com la zona del Molinot i el barri de Camparellada. La franja perimetral de les Fonts havia perdut la seva efectivitat pel creixement de la vegetació. La proliferació de pins i el creixement dels arbustos feia necessària una intervenció de millora en aquesta zona. L'actuació consisteix en diferents tipus de desbrossat i retirada d'arbres. El treball pot afectar alguns dels carrers perifèrics per la presència de maquinària. Les actuacions aborden una superfície de més de 9 hectàrees repartides a l'entorn del barri. L'actuació compta amb un pressupost de gairebé 28.000 euros. Es preveu que tingui una durada de 2 mesos i mig, tot i que estaran molt condicionats per la climatologia. Us parlem ara de gastronomia. Un total de 25 restaurants participen un any més a la campanya de cuina de tardor. Terrassa reviurà les jornades gastronòmiques Tardor de Caça i Bolets, pensades per a tot tipus de paladars i també de butxaques. En l'acte de presentació s'han donat detalls de la 11a edició de la Fira del Bolet, que es farà aquest dissabte. Des d'aquest divendres i fins al 27 de novembre, aires farcits de les millors aromes del bosc recorreran per alguns carrers de Terrassa. I és que la ciutat reviurà una nova edició de les jornades gastronòmiques Tardor de Caça i Bolets, una proposta culinària pensada per a tot tipus de paladars i també de butxaques. En total, enguany són 25 els restaurants que participen en aquesta iniciativa organitzada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Eix Comercial Sant Pere i del Gremi d'Hostaleria. El nivell dels menús cada any són millors, no? Aquest any hi ha molta varietat de producte, així com l'any passat doncs, va semblar que els restaurants es van ficar d'acord, aquest any hi ha molta varietat i anem una mica apretadets de bolets, però encara que siguin de no sé on, doncs hi ha bolets. La nostra intenció, com no podia ser d'una altra manera, és continuar recolzant aquesta iniciativa tan consolidada. Pensem que hi hem d'apostar, perquè creiem fermament que aquestes jornades ens permeten projectar tots els atractius de la nostra ciutat a l'exterior, atraient nous visitants a la Terrassa modernista, industrial, cultural, esportiva o gastronòmica. L'acte de presentació d'aquesta consolidada campanya, que arriba ja a la seva 19a edició, s'ha celebrat aquest dimecres a la Casa Alegre de Sagrera. Un total de 7 establiments han ofert les seves degustacions, servides per l'alumnat del cicle formatiu de serveis de restaurant i bar de l'Institut Cavall Bernat. En aquest mateix marc també s'hi ha presentat l'11a edició de la Fira del Bolet, que tindrà lloc aquest dissabte des de les 9 del matí fins les 8 del vespre al Mercat del Trió. Des de l'Eix Comercial Sant Pere vam agafar aquesta iniciativa fa molts anys per potenciar tot el que és tot l'entorn comercial del barri i donar un millor suport i un millor reconeixement a nivell de ciutat i de fora de la ciutat. La trajectòria ha sigut bona, aquests 11 anys han donat molt de si, cada any ha anat a més i esperem que aquest any la cosa segueixi. Coincidint amb l'inici de la campanya gastronòmica de tardor, el magazín de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, s'emetrà aquest divendres d'11 a 1 del migdia des del mateix barri de Sant Pere. Un total de 18 grans imatges recorden el passat industrial del NACTEC als seus murs. Es tracta d'una iniciativa que vol posar en valor i fer més visible
l'edifici industrial que acull el Museu de la Ciència i la Tècnica, l'antic vapor Aymeric Amat i Jové, a més de dignificar l'entorn. Aquest mes d'octubre s'ha culminat el projecte Murs del MNACTEC, una iniciativa que vol posar en valor i fer més visible l'edifici industrial que acull el Museu de la Ciència, a més de dignificar l'entorn. D'aquesta manera, les parets de l'antic vapor Aymeric Amat i Jové recorden el seu passat tèxtil amb 18 imatges antigues de gran format. Les fotografies corresponen al primer terç del segle XX i mostren des dels espais de treball fins a l'activitat laboral passant per anuncis de l'època. En els murs també s'hi han habilitat codis QR que permeten ampliar la informació amb un dispositiu mòbil. La intervenció al MNACTEC va començar el gener de l'any passat amb tres imatges de grans dimensions i ara ja es pot veure acabada seguint el perímetre de l'emblemàtica fàbrica, els carrers Pau Claris, Indústria i Mare de Déu dels Àngels. Murs del MNACTEC és una idea impulsada pel museu i que ha estat dissenyada per l'Espai Didàctic de la Imatge i el Patrimoni de la Farinera. També compta amb la col·laboració de la Universitat Politècnica. Les imatges han estat cedides per l'Arxiu Tubella i l'Arxiu Administratiu de l'Ajuntament de Terrassa. El Banc de Sang ha lliurat aquest dijous els regals que es van sortejar entre els més de 300 donants que van participar en la darrera edició de la Marató, celebrada entre els dies 20 i 23 d'octubre. Marc Castelló ha guanyat un sopar per a dues persones i Vicky Rodríguez un circuit d'aigües també per a dues persones. Aquests dos premis han estat gentilesa del restaurant La Mola. Montserrat Tarrés, Montserrat Colomer i Vinyet Figueres han rebut cadascuna un quadre del pintor terrassenc Josep Alià. És un pintor... L'acte d'aquest matí al Banc de Sang i Teixits de Terrassa amb el lliurament d'aquests premis de la Marató de Sang. Canviant de tema, el grup municipal del Partit Demòcrata Europeu Català organitza l'exposició Violència Masclista en la Parella. Desmuntem mites, que es pot visitar fins al dia 11 de novembre. La mostra ha estat cedida per l'Institut Català de les Dones i es podrà visitar de dilluns a divendres de 6 a les 8 del vespre al local de la mateixa seu de la formació política, al carrer 9 de Sant Pere. Es tracta d'una exposició que proposa una revisió d'alguns mites associats a l'amor romàntic i a la violència masclista i alhora ofereix idees per a transformar-los i avançar vers unes relacions lliures. Aquesta obra s'emmarca en els actes de sensibilització que es duran a terme amb motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Ja és oficial, el davanter basc Alberto Górriz deixa el Terrassa Futbol Club per motius personals. La setmana passada Górriz ja havia demanat al club la carta de llibertat i aquest dimecres el Terrassa ho ha anunciat a través del seu portal web. El jugador donostiarra, que va arribar al club terrassenc aquest estiu procedent del Formentera, se'n va després de firmar una actuació global força decebedora. Ha disputat 10 partits de Lliga, 7 d'ells com a titular, però el davanter centre abandona el club sense haver marcat ni un gol en aquesta competició. L'única diana que ha notat va ser a la pretemporada en partit de Copa Catalunya, al camp del Gavà. Alberto Górriz, que està a punt de fer 24 anys, no ha comptat amb la confiança del nou entrenador Agustín Vacas, amb qui no ha jugat ni un minut. Aquesta baixa s'uneix a les de Fran Ochoa i Marc Vilajosana, lesionats de llarga durada, fet que pot obligar el Terrassa Futbol Club a efectuar properament algun fitxatge per reforçar les posicions d'atac. El Club Natació Terrassa i la Unió Excursionista Matadepera han renovat el conveni de col·laboració. Així, els socis de l'entitat de la població veïna continuaran utilitzant el rocòdrom per poder practicar l'escalada i tindran matrícula gratuïta si es volen fer socis de la natació.
El Club Natació Terrassa ha renovat el conveni de col·laboració amb la Unió Excursionista Matadepera per la utilització del rocòdrom que hi ha a les instal·lacions de l'Avinguda Van Marcet. Aquest acord, que es va signar per primer cop ara fa 3 anys, preveu que els socis de l'entitat matadeperenca puguin utilitzar aquest espai per la pràctica de l'escalada i gaudir de matrícula gratuïta si es volen fer socis del Natació. El Natació, en canvi, rebrà una paga mensual de la Unió Excursionista de Matadepera. El conveni que avui renovem ens permet augmentar l'ús del rocòdrom, una instal·lació de característiques especials que no sovintegen els clubs esportius, motiu pel qual considerem que és positiu apropar-la i posar-la a disposició d'entitats com la Unió Excursionista de Matadepera. Nosaltres som 265 socis. Hi ha molts que són muntanyencs i escaladors. I aleshores aquests poden venir aquí a entrenar-se i estar a punt per fer les seves sortides que tenen. El rocòdrom és una instal·lació poc habitual als clubs esportius. El del Club Natació Terrassa, inaugurat el 2005, té una alçada de 12 metres d'alçada i en fa uns altres 12 d'amplada. Compta amb 1.000 preses i està dividit en diverses zones d'escalada segons el nivell. El material utilitzat és fibra de polièster, present als millors rocòdroms del món. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dimecres amb una delegació de la penya barcelonista 1900, encapçalada per la presidenta de l'entitat, Maria Carme Florença. L'entitat ha presentat a l'alcalde els actes de celebració del 61è aniversari de la seva fundació. En concret, està previst fer un dinar commemoratiu al restaurant Imperial el proper 20 de novembre. Hi assistiran diverses penyes de la província de Barcelona, així com socis i simpatitzants de la penya 1900. L'entitat barcelonista compta actualment amb gairebé 400 membres. A la reunió que ha tingut lloc a la seu d'alcaldia també hi ha assistit el regidor d'Esports, Dani Nart. La Biblioteca Central de Terrassa acull fins al 16 de novembre l'exposició de pintures Colors i Estels, d'Eulogio Pleguezuelos. La mostra es presentava oficialment aquest dimecres a la tarda a la mateixa BCT amb una xerrada del mateix artista. Eulogio Pleguezuelos va néixer a Granada fa 61 anys, però des d'infant resideix a Terrassa. Colors i Estels és una exposició solidària en la qual l'artista vol explicar allò que no es veu a simple vista en les obres, és a dir, a la part més emocional. La mateixa exposició es presentarà en les properes setmanes a l'Obra Social de Sant Joan de Déu amb l'objectiu de recollir fons per la investigació del càncer infantil. Aquest dimecres es feia la inauguració de l'exposició de fotografies de Xavier Vila al Centre Excursionista de Terrassa sobre formes d'arquitectura. Amb aquesta exposició es col·labora, a més, amb la Fundació Pasqual Maragall per un futur sense Alzheimer. Algunes de les fotografies exposades tenen un preu una mica més elevat i aquesta diferència de preu anirà íntegrament destinada a la Fundació. La mostra es pot visitar al Centre Excursionista de Terrassa fins al dia 25 de novembre. Amb imatges d'aquesta exposició tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Bona tarda.